Concert d'homenatge al compositor de música contemporània Benet Casablancas. Es va fer ahir a la nit al Teatre Principal de Sabadell, un concert únic a Catalunya de reconeixement a les obres del compositor, guardonades amb nombrosos premis nacionals i internacionals, obres que actualment tenen una àmplia difusió tant a Europa com a Amèrica. En família, envoltat d'amics i coneguts, Benet Casablancas va rebre ahir a la nit el monogràfic sobre la seva obra celebrat a Sabadell, la ciutat que el va veure néixer. El Teatre Principal ha recuperat amb aquest concert l'homenatge que va rebre fa just un any Benet Casablancas a Madrid amb motiu del seu 50è aniversari. Un reconeixement a la llibertat creativa del compositor en un moment en què l'anomenada música contemporània, la música dels nostres temps, viu, al seu parer, una revifalla. Per exemple, a Madrid hi ha una activitat realment molt important, però jo també penso que a Catalunya en aquest moment, i a Sabadell pel que veiem avui mateix, doncs hi ha signes esperançadors que hi haurà, diguem-ne, realment una difusió cada vegada més gran de la música dels compositors vius. És una música que demana una familiarització, demana un cert entrenament, no? Però sobretot demana un públic amb ganes de deixar-se seduir, amb ganes de tenir noves sensacions. En format de música de cambra i sota la direcció del jove mestre Santiago Serrate, el grup Modus Novus va interpretar New Epigrams i 7 escenes de Hamlet amb recitador en veu de l'actor Jordi Bosch. Caldrà que me'n recordi. Ella s'hi reclinava com si la força... En realitat, només una mostra del ventall de gèneres i disposicions instrumentals que inclou la producció de Benet Casablancas i que l'han fet valedor de nombrosos premis nacionals i internacionals. Creacions que el compositor compagina des de l'any 2002 amb la direcció acadèmica del Conservatori Superior de Música del Liceu. Begoña Grigelmo, TV3, Sabadell.